Estàs a punt? Estic a punt, sí. Rolling. El rolling. A veure, fent-ho sintètic. Sí. Fa una setmana entrevista a Sílvia Orriols al Fax de 8 TV. Sí. Diumenge, tu acceptes via Twitter tenir una entrevista aquesta nit. Bueno, passen dues coses. Fem l'entrevista i primer he de dir que jo crec que ens quedem tots amb ganes, perquè és veritat que es va descontrolar el debat, perquè era un debat molt passional, i aleshores ens vam quedar amb ganes de que ella s'expliqués, perquè algú de qui tothom parla i que no es pugui explicar no pot ser. Aleshores, el CEO de la cadena va dir, escolta, potser ens ho hauríeu de tornar a plantejar, i jo vaig dir, home, doncs fem un rol. I dius, envieu... preguntes sí, per Twitter. Que en Sergi Maranya va fer un hashtag, un coixinet específic, Orriols al Fax a 8 TV. Doncs Sergi Maranya. Hola, bona nit. Sergi Maranya. Mira, posem-nos cap aquí perquè si no... Excel·lent feina de garballar. A veure. Doncs aquí portem totes les preguntes de gent que ha utilitzat... hem fet una selecció, evidentment, perquè no es podíem recollir totes, perquè eren moltíssimes. Censura, censura. No, el Maranya censura, no. Hem fet una representació de totes les molt preguntes. Molt interessant, a més. Era ironia. Ja. Bé, perquè a vegades l'ironia costa d'agafar. I aquí estan. Molt bé, doncs... Te les deixo. Te les deixes, eh? Pilar Rahola, que tinguis bona entrevista. Gràcies. Sílvia, vosaltres... que vingui la Sílvia. Vinga. Ara, goita. Cap allà, cap allà. Bona nit. Cap aquí. Sílvia, sí. Gràcies, benvinguda. Moltes gràcies. Aquests dies hi ha hagut molt soroll a les xarxes i a tot arreu. Hi ha una cosa que m'ha amoïnat, Sílvia... Bueno, primer comencem pel com va acabar la setmana passada. La setmana sí. passada, jo crec que el programa, o si més no jo personalment, hem de fer autocrítica, perquè tenia raó la gent quan es va enfadar, va dir no l'hem pogut sentir. I a vegades les crítiques no són justes, crec que algunes coses que s'han dit a Twitter tampoc han estat justes, però a vegades les crítiques en són. En vam ser molt conscients i ja vas veure que diumenge mateix ja estàvem dient torna... I avui tornes per poder-te escoltar. I en aquest sentit t'agraeixo aquesta segona volta i el que això significa. Aquests dies he llegit molts articles sobre tu. Alguns de persones que respecto molt, Neus Tomàs, Vicent Partal, gent que em llegeixo, gent que... I que he vist que eren molt taxatius. Vicent Partal, per exemple, deia a la pregunta de si Sílvia Orriols és independentista, sí. A la pregunta si és d'extrema dreta, sí. I ho intentava explicar amb dos articles que ha fet, elaborats i amb aquell bon sentit que ell sempre té, però d'una certa contundència. Neus Tomàs anava en la mateixa direcció. Ignasi Aragay, a l'Ara, ha fet un article curiós on diu que compleixes els 13 punts del manual de l'extrema dreta d'Umberto Eco. Quan tu sents tot això, primer què sents? Jo primer, si em permets, li responc un segon a en Sergi Sol per al·lusions, perquè Ripoll no és una vila deprimida, en tot cas els que s'han deprimit són els del seu partit polític quan han vist els resultats de Ripoll, i segona, doncs... perdona, m'he col·lapsat. No, volia dir això i que ha parlat de nació ètnica, de que nosaltres defensàvem la nació ètnica i que Catalunya era una nació només cultural i lingüística. Aquest senyor em sembla que no ha agafat mai el diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans, perquè si l'agafés i busqués la definició d'ètnia, doncs sabria que una ètnia no és res més que una comunitat humana que s'estableix per criteris culturals i lingüístics, precisament. Per tant, aquí no hi ha cap connotació ni de genètica, ni d'ascendència, ni de res de tot això que ha intentat intoxicar el debat. No et sorprendrà el que hagi dit o el que han dit altres, perquè tots van en una mateixa direcció, vull dir, sí. En fi, la major part dels arguments és en el tema migració, en el tema de la comunitat musulmana i el tema islamista, sí. I amb el tema de la concepció nacional, els tres compleixen el paràmetre de l'extrema dreta, cosa que jo a mi no m'han demostrat en els articles, sí. Però que vull saber... Primer... Bueno, jo crec que hi ha molt interès a catalogar-nos, no? Perquè és com un fenomen nou que ha sortit i hi ha aquesta necessitat de catalogar-nos, i hi ha un interès claríssim per part d'altres formacions polítiques i de periodistes de criminalitzar-nos, per això banalitzen el feixisme i per això banalitzen l'extrema dreta, i el que passa és doncs, que banalitzant aquests dos termes i desposseint-los del seu significat vertader només per estigmatitzar-nos, doncs estan creant un discurs molt perillós, no? Perquè jo crec que el que està
estan intentant és reconduir la societat cap al pensament únic que ha imperat els darrers anys, i jo crec que la democràcia es fonamenta doncs, en la llibertat ideològica i en el lliure pensament. Per tant, anem a pams. Per exemple, amb el tema de la comunitat musulmana, tu tens algun problema amb l'islam? Bé, jo sempre he definit que l'islam, i no em regeixo només per el que jo penso, sinó perquè he llegit diversos escrits d'autors exmusulmans, no? I per tant, doncs, la meva opinió està basada sobretot en persones que coneixen de què estan parlant. Jo crec que l'islam traspassa ara mateix el que és una religió estrictament i es converteix en una ideologia politico-religiosa que no accepta actualitzacions, com sí que ha fet, per exemple, el cristianisme, que no accepta interpretacions, sempre hi ha d'haver la interpretació literal, per tant és molt rígida, és molt estricta i a més doncs, es fonamenta en un llibre sagrat de fa tants centenars d'anys doncs, que evidentment no està adaptat al segle XXI i es regeix doncs, per pensaments absolutament medievals. Però en totes les religions pot passar, per exemple, a l'època de la dictadura hi havia l'Església Catòlica que anava bajo palio justificant les barbaritats de Franco i després hi havia els capellans que lluitaven per les llibertats i que molt sovint anaven a la presó. Per tant, no, el problema no era el cristianisme, el problema eren les actituds polítiques. El problema és l'islam o és l'assumpció d'una ideologia salafista que agafa o malinterpreta l'islam? Perquè, clar, aquesta és la diferència, aquesta és una de les línies vermelles, Sílvia, entre dir els musulmans són un perill o dir el salafisme és un perill. No és el mateix. Tu on et situes? Bé, jo crec que el perill és quan els musulmans doncs, intenten modificar les lleis civils del territori on viuen per establir la seva llei religiosa, que és quelcom que l'Alcorà contempla, per tant, es basen en el seu llibre sagrat. No? És evident, com vaig dir l'altre dia, que no tots els musulmans estan disposats a renunciar a les lleis civils per implantar la xària, però sí que és veritat doncs, que qui exerceix el control de les mesquites i de les associacions islàmiques sí que és propens a voler implantar la xària i a atacar doncs, amb beligerància els valors occidentals. L'altre dia llegia un article que parlava precisament d'una sèrie de mesquites obertes, diguéssim, que ja no segreguen per sexe i que fan una lectura actualitzada ple segle XXI, que són establertes a Europa, però el mateix article ja et comentava que aquests imams que prediquen en aquestes mesquites han de dur escorta. I no han de dur escorta perquè estiguin amenaçats per cap grup d'extrema dreta europea, sinó perquè estan amenaçats per propis musulmans. No? Per tant, jo crec que hi ha un problema de base, que és que el fanatisme és qui controla les mesquites, qui té els diners per fer totes aquestes xarxes i aquestes comunitats, i qui acaba captant doncs, persones que segurament ara, serien de caire moderat. Ara ho has afinat. És a dir, ara dius, tenim un problema amb les organitzacions salafistes que dominen les mesquites, però no amb els ciutadans musulmans perquè són musulmans. No, el que passa és que on hi ha una d'aquestes associacions islàmiques salafistes, capten, evidentment, tota la comunitat, acaben englobant tota la comunitat, moltes vegades doncs, perquè l'administració ho permet, perquè hi hauria molts musulmans que mai es doblegarien, diguéssim, a aquest totalitarisme, però que en canvi doncs, es senten absolutament empesos a anar-hi, no? Perquè hi ha una desprotecció total d'aquest col·lectiu més moderat. Quan planteges aquest tema seria atacar el problema, és a dir, no subvencionar les mesquites salafistes o no donar permisos o fer expulsions, o el problema és la comunitat ja establerta que com que segueix l'imant tota se n'ha d'anar. Què és el que planteja? Jo defenso el dret de culte i per tant hi han d'haver mesquites, però defenso que aquestes mesquites s'adaptin als valors occidentals, és a dir, s'ha d'acabar la segregació per sexe dins de la mesquita, les dones han de deixar d'entrar per la porta de darrere com estan fent ara actualment, tothom ha de poder accedir al centre de culte per la mateixa porta i s'ha d'acabar doncs, amb aquest règim misogen que intenten imposar-nos. Evidentment no estic a favor del tancament de totes les mesquites, sinó d'aquelles que radicalitzen, diguéssim, la seva parròquia, no? I en el cas de Ripoll em sembla molt evident doncs, que aquesta mesquita, si hagués set a qualsevol altre país europeu, ja estaria tancada i aquesta associació islàmica ja estaria il·legalitzada. I en canvi aquí doncs, no ha passat res. Ignasi Aragay diu que tu practiques un feminisme islamofob. I diu, perquè dius, he vist com un dels pobles amb més vels islàmics per metre quadrat era proclamat vila feminista. Què opines quan et diuen això? Bueno, a mi em sobta molt que governs que es fan dir progressistes i feministes, que no accepten que tu regalis roba rosa amb una nena i roba blau cel amb un nen, no? En canvi, doncs permetin i normalitzin que els considerin pecaminosos els cabells de les nenes i de les dones i doncs que es permeti que se'ls tapin aquests cabells per no provocar sexualment els homes com si fossin mers objectes sexuals, no? A mi això és que em sembla absolutament escandalós. Reconec que m'estic mossegant la llengua perquè entraria en el debat feliç.
feliçment, però avui no em correspon. Però és veritat que l'actitud de determinades esquerres amb el vel islàmic no s'aguanta per enlloc. Defensar el vel islàmic quan estan matant noies a l'Iran és vergonyós. Per treure'ls. Sí. És absolutament. Introdueixo algunes de les preguntes que han vingut a Twitter, sobretot per respectar aquest esforç que ha fet la gent de preguntar-nos. No? Per exemple, en Pere Serrat ens pregunta: voldria saber què vares fer el 1 d'octubre de 2017 i què en penses de tot plegat i si pot ser de la feina que estan fent els exiliats al Parlament Europeu. Bé, jo el 1 d'octubre vaig despertar-me a l'escola on anaven en aquell moment els meus fills per defensar doncs, les urnes, vaig evidentment anar a votar i doncs vaig voltar tot el dia pels diferents col·legis electorals de Ripoll per mirar que tot funcionés. Vas donar suport el 1 d'octubre. Evidentment, sí. Avui m'han preguntat a Instagram que què opinaves del president Puigdemont. Jo havia estat seguidora ferma del president Puigdemont, l'havia seguit absolutament a tot arreu, havia fet vídeos que es van fer virals defensant-lo, el que passa és que sí que és veritat doncs, que arriba un moment que et sents decebut, et sents enganyat i per tant doncs, perds la confiança que li havies dipositat. En què t'ha decebut? M'ha decebut en el sentit de que es va prometre tota una sèrie de coses i a l'hora de la veritat doncs, es van fer enrere. Reconec que molt probablement no en té la responsabilitat ell sol, perquè segurament va quedar precisament sol davant de tot, no? I per tant era una posició difícil la seva, no? Però això no l'exculpa tampoc, perquè si tu estàs disposat a proclamar la independència de Catalunya t'has de mantenir ferm davant del teu equip i davant del teu poble. La Montse et pregunta, voldria saber si tenen intenció de presentar-se a les eleccions de la Generalitat. Bé, de moment hem abarcat l'àmbit municipal. Sí que és veritat doncs, que moltes de les mesures que volem aplicar per poder-les aplicar s'ha de ser al Parlament de Catalunya i per tant doncs, sí que hi ha aquesta ambició a llarg termini de poder acabar al Parlament dels Catalans. Ara mateix no ens ho plantegem perquè estem centrats en aquestes darreres eleccions municipals. En Ricard ens diu, què en pensa del dret a l'avortament? El prohibiries? El deixaria com està? Li sembla bé o malament? Bé, jo primer de tot vull dir que no sóc ningú per jutjar ningú i que per tant respecto totes les decisions que es prenen. Evidentment defenso el dret a l'avortament, crec que qualsevol democràcia l'ha de garantir. També defenso el dret doncs, a regular l'objecció de consciència perquè alguns professionals que no volen participar-hi puguin també acollir-se al seu dret i per tant les dues parts tinguin garanties, tant la dona que vol avortar com el professional que s'hi nega. On sí que no combrego tant doncs, és en què determinats partits com CUP i Podemos no sembla que pretenguin convertir l'avortament en un mètode anticonceptiu més. Jo crec que avui en dia hi ha prous mètodes anticonceptius per evitar arribar a aquest tràgic desenllaç, no? Que comporta seqüeles físiques i seqüeles emocionals per qui ha d'assumir aquest pas, i per tant doncs, crec que cal pedagogia en aquest sentit per arribar no haver d'arribar a aquest extrem. No? I en el cas de l'avortament en menors d'edat sense consentiment patern, aquí sí que m'hi oposo, perquè crec que una menor d'edat necessita els seus pares i la seva família, el caliu i el suport familiar per fer un pas tan important que no és com anar-se a comprar un gelat, que com deia abans doncs hi ha seqüeles físiques i emocionals i que per tant ha de tenir tota una mena de suport. Ara que s'ha anomenat Vox, què penses de Vox? I la pregunta, hi afegeixo, que ha estat una pregunta molt recurrent a Twitter, és cert que va celebrar la victòria de Meloni a Itàlia? A veure, sobre Vox, sí que és cert que reconec que no m'he llegit mai un programa seu a Catalunya, per tant, sencer no me l'he llegit. Sí que comparteixo algunes campanyes mediàtiques que han fet, on denunciaven doncs, que els avis que han cotitzat tota la vida no tenen tantes ajudes com els immigrants que acaben d'arribar. També puc compartir doncs, la moció que van presentar contra el salafisme al Parlament de Catalunya i que vaig trobar indecent que els hi tombessin, perquè no va ser un vot contra Vox, sinó que va ser un vot contra la seguretat dels ciutadans i, per tant, no ho comprenc. Hi ha una distància, evidentment, pel que fa a l'eix nacional, tot el que afecta la nació catalana som a anys llum i els considero com un partit imperialista més, igual que el PSOE, que Podemos o que qualsevol altre PP, Ciutadans. Per mi doncs és un partit que atia l'odi contra Catalunya i que evidentment ens vol castigar doncs, sent una colònia més de l'estat espanyol. Per tant m'estàs dient que excepte el tema nacional català, per la resta Vox no t'incomoda? Bé, no, jo he dit que comparteixo alguns dels punts o algunes de les campanyes que ha fet. Com he dit, no m'he llegit el programa sencer, per tant no sé on discrepo jo o no, vull dir això amb total sinceritat, perquè Ripoll no es presenta precisament Vox, però segurament que trobaria punts on concordem i segurament trobaria punts on hi ha una gran distància ideològica. Ara mateix no et podria definir quins, perquè com et dic no ho he... Giorgia Meloni ve del moviment socialista italià, que és el que va fundar Mussolini.
Per tant, ha begut directament de les fonts i de les arrels feixistes italianes. I a més no s'ha desmarcat mai, ha estat sempre orgullosa d'aquests orígens i així va començar en les seves joventuts, a les joventuts feixistes. Finalment ha acabat sent la presidenta d'Itàlia, fonamentalment amb un discurs sobre la immigració, però ve d'una font feixista. Tu la vas celebrar, vas celebrar la seva victòria. Bé, jo, com deia abans, no segueixo tot el programa electoral d'aquestes formacions polítiques, però sí que combrego amb determinats missatges contra aquesta immigració massiva i invasiva que estem rebent. Aquí podria coincidir, això no vol dir que compri ni combregui amb tot el seu programa. Sí que és cert, doncs, que tenia aquest passat aquesta noia. També és cert que un cop ha tingut el poder no ha aplicat cap mesura feixista, per tant, em sembla que s'ha de valorar, no només les paraules, sinó els fets. Amb els fets, de moment, ha demostrat que té una actitud democràtica i, per tant, doncs, si l'han escollit els italians, deu ser perquè realment necessitaven aquest canvi. Meloni ha guanyat fonamentalment pel debat de la migració. Tu parles molt de la migració i en els articles que hem parlat de tu aquests dies, aquest era un tema fonamental per definir-te o no d'extrema dreta. De fet, els que han escrit normalment han dit més aviat que sí que estaves en aquesta posició. Algunes preguntes al respecte. Una, per exemple, que ha sortit també a Twitter, no recordo qui l'ha fet, però que era bastant clara, és Sílvia Orriols parla dels estrangers. Els ciutadans d'Extremadura que venen aquí són estrangers o ho són només els del Pakistan? Bé, jo acostumo a parlar d'immigrants, no tant d'estrangers. Però bé, evidentment qualsevol persona que ve de fora de Catalunya és un immigrant, vingui d'on vingui, pot venir d'Alemanya, pot venir d'Àfrica, pot venir d'Amèrica... Vicent Partal preguntava això també. Sí, sí, no, jo, evidentment, és un fet que tots són immigrants perquè no provenen de Catalunya, no? Sí que és cert, doncs, que hi ha diferències segons d'on vinguin, perquè n'hi ha, doncs, que compartim valors occidentals i n'hi ha que, en canvi, no compartim aquests valors occidentals. N'hi ha que hi tenim un xoc cultural important i n'hi ha que hi tenim ja directament un xoc de civilitzacions, no? Però sí que has parlat alguna vegada de la invasió, de migrants irregulars que destrueixen el país, de la invasió islàmica... Jo crec que hi ha hagut un interès històric per part de l'Estat espanyol de finir amb la nacionalitat catalana, que ho va intentar militarment i no se'n van sortir, i que a darrer temps, doncs, ha trobat una manera fàcil, ràpida i efectiva d'acabar amb el problema, no? Que és col·lapsar-nos amb onades immigratòries. I a més ho fa ara amb un tipus d'immigració conflictiva, que sap perfectament que no s'adaptarà a la nostra cultura ni als nostres valors. I el nostre govern, en comptes, doncs, de denunciar aquest fet, de denunciar aquesta substitució cultural i demogràfica, l'ha aplaudit, no? Per tant, en aquests moments els catalans no tenim dirigents polítics que defensin els nostres interessos. M'estàs dient que una família de Marroc o d'Extremadura o d'Andalusia, és igual, que ve a Catalunya a treballar, ho fa per conquerir-nos o ho fa per necessitat econòmica? No, jo estic dient que l'Estat espanyol els utilitza per aquesta finalitat, no que ells tinguin aquesta intenció inicial. Jo crec que sí, jo crec que s'ha demostrat que hi ha una clara planificació per part de l'Estat espanyol d'acabar amb la nacionalitat catalana diluint-nos. Jo crec que això està més que demostrat. Però els països catalans, com diuen per tal, som una terra de barreges. Tots hem vingut d'alguna banda. No, és que no parlem mai de genètica ni d'ascendència, parlem d'un fet cultural. Catalunya no és fruit d'una barreja. Catalunya té la cultura catalana, la identitat catalana. Català defineix Catalunya i Catalunya defineix català. Això no vol dir que aquests catalans no tinguin orígens diversos i tinguin, doncs, procedències d'allò més diverses. No té res a veure, evidentment, que és així. Tornant a la migració, com la regularies? Bé, esclar, aquí hi ha el tema que em diuen és que sempre parles com si tinguessis competències plenes per fer-ho. És evident que ara no les tenim i que el meu programa electoral de Ripoll em vaig centrar, doncs, en aquelles mesures que realment es podien aplicar des de l'àmbit municipal, no? Què pots fer a l'àmbit municipal? A l'àmbit municipal, per exemple, es pot auditar el cens, es pot controlar el cens, perquè hi ha molts immigrants que arriben amb el visat de turista i que quan aquest visat caduca no se'n van, per tant, es converteixen en immigrants il·legals. Tots aquests immigrants il·legals queden censats el nostre cens, i això s'ha de denunciar perquè, evidentment, estan en una situació irregular. I llavors, doncs, tot el tema d'ajudes socials a través del Consorci de Benestar Social, no? Aquestes ajudes que es donen directament per incentivar les seves famílies nombroses, doncs això s'ha d'acabar. Per tant, tu el que estàs dient és que tu regularies tant les ajudes com el cens respecte a aquella migració que és il·legal, que és caòtica, que no està organitzada i que no està ordenada. És això? Seria això? És això. Evidentment, nosaltres no tenim res contra aquell immigrant que ve aquí,
que s'adapta, que treballa, que contribueix positivament a la societat i que en cap moment doncs, ni qüestiona ni ataca amb beligerància la nostra cultura i els nostres valors. Que ha vingut aquí a contribuir és del tot benvingut, no hi ha cap problema. La nostra cultura i els nostres valors, quins són? Bé, és evident que la nostra cultura és la catalana, per això som a Catalunya, i que els nostres valors, doncs, evidentment, són els valors occidentals, fonamentats en els valors judeocristians. Alguns plantejaments molt extrems catòlics potser tan occidentals no ho són, eh? Bé, a Ripoll no tenim plantejaments catòlics radicals, no desconec però a la resta de Catalunya si realment això passa o no, però continuem amb les preguntes que t'han fet. Hi ha una curiosa, crec que també diverses vegades s'ha plantejat. Ets partidària de prohibir els festeigs amb animals? Especialment aquells que tortura el correbous, bous ensaugats... No hi ha una posició oficial del partit perquè és un tema que no s'ha debatut mai. Ara, si a mi personalment em preguntes què em penso dels correbous, a mi no m'agraden. Sí que és cert que tampoc hi entenc en la matèria, que per tant segurament ho hauria d'analitzar un professional, no? Valorar quin grau de patiment o de... Ja t'ho dic jo que pateixen. O de pressió té. Segurament també varia, depenent de la modalitat, eh? Bous a la mar, sí. Bous... Però jo, no, jo en qualsevol cas no sóc partidària, eh? Això ja ho dic ara. No sóc si partidària dels correbous. Si ets més tradicionalista que animalista? No, jo sóc... Jo no sóc, a títol personal, ja dic, no parlo en nom del partit perquè no hi ha una posició oficial al respecte, però a títol personal jo no sóc partidària de mantenir els correbous. Hi ha algú que té també molt... he de dir que a Ripoll no en tenim, eh? I en aquests moments estic centrada en l'àmbit municipal. No? El Ferran fa una pregunta curiosa que m'imagino que vol connectar amb el tema del negacionisme. Diu, quina opinió et mereix el confinament Covid? Creus que va ser una mesura científicament absurda, inútil sanitàriament i moralment lesiva? Ho diu així, eh? Sí, bé, jo no sóc cap entesa en la matèria, en aquest cas doncs, donaria prioritat al que pensen els professionals. Sí que considero, però, que s'ha fet servir el Covid, s'ha utilitzat el Covid per arrabassar-nos serveis i qualitat en els serveis, eh? Tot s'excusa amb que el Covid, i això sí que ho penso. Ara bé, si es van prendre mesures excessives, no ho sé, jo en qualsevol cas prefereixo prevenir, no?, que no pas haver de lamentar o plànyer-nos per cap desgràcia, per tant no ho trobo malament si els professionals ho consideraven. A favor de les centrals nuclears per lluitar contra el canvi climàtic? Bé, jo crec que Catalunya necessita independència energètica per no haver de dependre ni de l'estat espanyol ni de l'estat francès i, per tant, considero que sí que ha de tenir centrals nuclears, que és una energia barata, que es considera sostenible per part de la Unió Europea i que, per tant, no hi podem renunciar. Anar cremant combustibles fòssils tampoc és excessivament sostenible, per tant, no ho veig malament. Si obrim el paquet de la Nació, sí. La Nació catalana... Algunes de les crítiques que jo he pogut llegir és que tu fas un plantejament d'una nació antiga que no existeix en aquests moments, que és la que perdem el 1714, o la que neix a Ripoll molt temps abans, però que la Catalunya del segle XXI és una Catalunya de barreges, de molts orígens, on hi ha una llengua que ha esdevingut una llengua poderosa, perquè també és la llengua de molta gent que ja hi ha nascut en primera, segona i tercera generació aquí, i per tant no es pot menystenir. I a més, jo en el teu plantejament és molt, molt diguem-ne, uniforme. No hi ha l'heterodoxia o l'eclectisme que existeix a la societat catalana. Quin és el teu model de Catalunya? El teu model de Catalunya hi caben aquestes barreges, hi cap més d'una llengua, i que van diversos orígens? Bé, evidentment que hi caben diversos orígens perquè els catalans tenim orígens molt diversos, no? El que sí que jo considero doncs, és que la llengua natural i pròpia de Catalunya, com el seu nom indica, és el català, de la mateixa manera que la llengua pròpia i natural de Castella és el castellà. Per tant, no és ofensiu, em sembla, reivindicar que la llengua pròpia del país és el català, que per tant és la que ha de gaudir d'oficialitat única, juntament, com vaig dir l'altre dia, amb l'aranès amb l'occità a la Vall d'Aran. I per tant, em sembla que no demanem res que no estiguin aplicant els altres estats del món. El que passa és que quan els catalans demanem o reivindiquem que la nostra llengua tingui els mateixos drets que la resta, doncs se'ns acusa automàticament d'això, d'essencialistes, de feixistes, de voler imposar. A Catalunya el català no es pot imposar perquè ja és la llengua pròpia. Evidentment hi ha catalans de diversos orígens, però allò que ens aplega és la cultura i la llengua. Per tant, en un estat català o en una república catalana, com ho diríem? Jo estat català, sí. En un estat català sí. Hi hauria una única llengua oficial, que és el català. Que això, evidentment, no vol dir que no tothom pogués parlar la llengua que volgués, evidentment, a l'àmbit privat. Això no, una cosa no treu l'altra. Però en l'àmbit públic no hi hauria... L'oficialitat única és simplement doncs, que l'Estat promourà només aquesta llengua, perquè és la natural i pròpia de Catalunya, i a més, en aquest cas, doncs, és la que corre perill de desaparèixer. Per tant, és allò just, no?, que la
les institucions doncs, garanteixin la continuïtat de la llengua catalana i li donguin doncs, no un privilegi, perquè de fet doncs, és la naturalitat, no?, que sigui la llengua oficial i pròpia del territori. Això no vol dir que la resta de ciutadans no puguin parlar lliurement la llengua que els vingui bé. I com ho fem això, Sílvia? Perquè la realitat que tenim ara, tu planteges com si els catalans fóssim uniformes, anéssim tots a l'una, parléssim tots català i tenim una mena d'invasió externa que ens arriba que ens està posant en perill. La realitat és molt diferent. La realitat és moltíssima gent. Hi ha una pregunta, per exemple, que la formula una persona que diu això. Però coneixement de català tothom que viu a Catalunya n'ha de tenir. De la mateixa manera que tothom viu a Itàlia, doncs té coneixements d'italià i l'administració italiana, si tu ets rus, no se't dirigirà en rus, se't dirigirà en italià. Doncs els catalans reivindiquem exactament aquest model, que és el que apliquen tots els estats del món. Bueno, hi ha estats en els quals hi ha coeficialitat, sí. Però Roger Codina, per exemple, diu: m'agradaria saber què opina de la comunicació entre dues persones com la meva parella i jo, nascuts aquí, fills de catalans, ella de pare extremeny. Nosaltres parlem en castellà perquè així ens vam conèixer. Resumint, del bilingüisme automàtic que hi ha entre amics, estimats, etc., què n'opines? A mi em sembla perfecte que tothom parli la llengua amb la que se sent més identificat i, evidentment, amb la llengua familiar doncs, que li han transmès. El que sí que m'agradaria doncs, és que tothom que viu a Catalunya parlés el català, que amb les converses doncs, amb l'administració es parlés en català i es fomentés aquesta llengua perquè no desaparegui, entre d'altres motius, perquè amb un 30% o 30 i poc per cent de parlants, doncs és evident que entrem en una davallada que pot arribar doncs, amb la mort i l'extinció de la nostra llengua. I això com ho farem? Amb exèrcit? Amb un aixecament? Amb una revolta? Amb democràcia? Heu d'aconseguir la independència i un català la independència. Com a llengua oficial única? Si tot això no ens crearà un conflicte al país enorme? Bé, jo crec que el conflicte és precisament ser una colònia d'Espanya, no?, i veure com la nostra llengua va perdent any rere any doncs, pistonada fins a gairebé desaparèixer. Això sí que és un conflicte, no? El que trobo que és conflictiu és això, admetre doncs, aquesta colonització i admetre que la nostra llengua es mori. Jo crec que tenim dret, com he dit abans, com qualsevol altra nació del món, a preservar la nostra cultura i la nostra llengua i a defensar-la. Respecte a la independència, doncs, el full de ruta és claríssim. Arrabassar tot el poder polític que puguem, aquelles formacions processistes que ja han demostrat abastament que no faran la independència i que per tant no restituiran l'estat català, i quan hi hagi majoria al Parlament, doncs declarar unilateralment la independència i assumir totes les competències i totes les funcions que té qualsevol estat, inclòs doncs, el control del territori. M'estàs dient que tot l'esforç que han fet líders polítics, sindicats, empresaris, classes mitjanes pel primer d'octubre, que va derivar en un Junts per Sí, va derivar en unes majories i després ha passat tot el que ha passat, tot això ja no val res, no val Junts, no val Esquerra, no val la CUP, no val cap partit, només vosaltres. No, jo crec que, no estic parlant de les meves cicles polítiques, jo crec que clarament hi ha uns partits polítics que han demostrat que no faran la independència, que estan condicionats per interessos electorals i per interessos partidistes, per les quotes de poder que fa anys que es reparteixen i que per tant no podem comptar amb ells, com ja s'ha demostrat, per poder aconseguir la independència unilateral. No dic que l'hagi d'aconseguir Aliança Catalana, pot ser qualsevol altre cicle, però hi ha d'haver un relleu a aquests partits polítics que han demostrat que no ho faran. Anem a passar al test d'Umberto Eco. Sí. Umberto Eco diu, segons l'Ignasi, que en el llibre, en un assaig que va fer que es diu Contra el feixisme, va posar els punts dels quals què és ser feixista o què és ser d'extrema dreta. Primer, culta la tradició. Per tant, culta els costums propis enfront dels que venen de fora. És el teu cas? Bé, jo evidentment defenso la meva identitat, els meus costums i les meves tradicions, però jo diria que això ho fan tots els habitants de tots els països del món. Per tant, si jo sóc feixista per fer això, m'imagino que tota la humanitat ho és una mica, no? Jo estaria d'acord amb aquest punt perquè alguns dels punts que es planteja o plantejava Eco, aquells que defensem una nació que està oprimida, que està en una condició de colonització, tendim a ser molt tradicionals amb la nostra identitat, amb la nostra llengua, però bé, volia passar el test, per tant, per qui anem, no? El segon és el rebuig a la modernitat il·lustrada. El feixisme és superficialment modern i alhora irracional i temperamental. Per exemple, Orriols va dir: el nostre himne nacional diu clarament endarrere aquesta gent i no pas volem acollir. Soc catalana i islamofoba. Això vas dir-ho? És probable, sí. Ets islamofoba?
Sí, sí, jo he firmat més d'un cop i seguint les paraules de la mateixa Yasmin Mohamed, exmusulmana canadenca, que afirma doncs, que no ser islamòfob sí que és realment irracional, no? Perquè qui no ha de tenir por d'aquesta ideologia político-religiosa que arreu del món tornem està a la barreja. Tancant... Tornem a la no, barreja. No és així. És, també no és islam la Shirin Ebadi, la jutgessa iraní, que Premi Nobel, per cert, que va lluitar pels drets de les dones. No, no, segurament, però la majoria... També ho és la mala... La majoria de noies iranianes implicades ara en la lluita per enderrocar aquest règim teocràtic són exmusulmanes o no volen saber res de l'islam. Fins i tot molts dels nois que han set jutjats i que han set assassinats per aquest règim doncs han especificat el seu testament que sobretot no es llegeixi cap verset de l'Alcorà però una cosa és que per tant, hi ha una munió de persones nascudes en aquests països musulmans que no volen saber res d'aquesta religió perquè és la que els ha conduït a aquesta situació d'opressió. Sílvia, hi ha molta gent que té una religió i una transcendència espiritual que la pot tenir via el Corà, via la Bíblia, via la Torà, i tanmateix no es dediquen a matar ningú. No, no, evidentment, només faltaria que tothom es dediqués a matar. No, t'ho dic perquè aquesta diferència entre els musulmans bons són els que han deixat de ser musulmans, no? Hi ha moltíssims musulmans... No, perdó, jo no he dit això, eh? Però ho dius així? No, no, no he dit això. En el moment que estàs dient són els que han renunciat a l'islam. No, no, estic dient que la majoria d'iranians que estan implicats en la lluita per enderrocar aquest règim teocràtic són ex-musulmans o no volen saber res de l'islam. No, no és cert això, conec molt bé el moviment. Jo en segueixo uns quants i tots els que segueixo casualment ho són. Doncs. Sílvia, una cosa és que tu vulguis derrocar un règim teocràtic, altra cosa és que renuncis a la teva fe. Sí, sí. Que no és, i tu pots ser perfecte, tu pots ser catòlic o ser de l'Opus. No, no, ho entenc perfectament. Pot ser, sí, sí. Pot ser jueu o pot ser un evident, evidentment, en totes les religions hi ha sectors moderats i hi ha sectors, diguéssim, més rígids, això sí, evidentment. El següent, el quart seria, és una tradició entendre el desacord i la confrontació d'idees com una forma de progrés. Tots els feixistes diuen que cal superar les etiquetes de dreta i d'esquerra. T'hi reconeixes? Bé, jo sí que no crec en dretes ni en esquerres, perquè com he dit, les polítiques que jo aplicaria n'hi ha algunes que es poden considerar en aquests moments d'esquerres i algunes que es poden considerar de dretes. Tampoc no he trobat mai ningú que m'hagi sapigut definir clarament què són dretes i què són esquerres, perquè per alguns les esquerres són els que defensen els drets dels treballadors, per d'altres les esquerres són els que defensen els drets dels immigrants. Per tant, hi ha una mica doncs, de subjectivitat no?, al voltant d'aquests dos termes. Tothom hi posa, diguéssim, la seva cullerada i al final doncs, no hi ha una versió objectiva de què és de dretes o què és ser d'esquerra. Home, però entre la CUP i un demòcrata cristià hi deu haver diferències. Sí, però per això ho comentava, que jo no sóc ni de dretes ni d'esquerres, perquè potser hi haurà coses que estaré a favor de la CUP i potser hi haurà coses que estaré a favor dels altres. El feixisme explota la por la diferència i a la diversitat. I Orriols va dir, per exemple, importar immigrants de cultures i valors antioccidentals i implantar l'educació sexual a pàrvuls, què podria sortir malament? Doncs tot. Bé, això ho vaig dir per l'auge que hi ha hagut de violacions en grup arreu del territori, però en qualsevol cas aquesta definició doncs, inclouria a tothom que no accepta la diversitat ideològica i que, per tant, no accepta que hi hagi persones que pensen com jo, també. Perquè si no estàs d'acord amb la diversitat, m'imagino que també inclou la diversitat de pensament i ideològica. Vale, per tant, sota aquesta definició, gairebé tothom seria feixista. Per resumir, acabar i resumir, sí. Drets civils, estàs a favor de tots els drets civils que conformen en aquests moments la democràcia en la que vivim, per exemple, els drets de les dones, els drets dels homosexuals, els drets trans, estàs d'acord? Evidentment, sí. I estàs d'acord? Estic d'acord. En el cas de la llei trans, sí que el meu partit s'hi va posicionar en contra, però bàsicament... El tema dels nens. El tema dels nens. I aquí estic absolutament d'acord i em diràs. Amb el tema de l'islam, diferencies exactament el que és la fe de la ideologia. Sí, tot i que repeteixo que considero que la majoria de musulmans estan condicionats per les posicions radicals. En el tema de la migració, no estàs en contra de la migració, sinó només d'aquella que està desordenada, d'aquella que és caòtica, de la que exacte, arriba... Estem a favor de limitar-la i de controlar-la com fa qualsevol estat o qualsevol país del món. En el tema de la nació, no és una nació excloent, no estàs en contra de persones d'altres orígens... Jo crec que si fóssim excloents no et advocaríem per la integració ni assimilació dels nouvinguts, sinó que els voldríem directament expulsar, no? I en aquest cas nosaltres el que ens interessa doncs, és que s'incorporin a la nació catalana i passin a ser catalans més. Sílvia Orriols i Pilar Rahola, com sempre fem, sempre entro al final. Avui, Pilar, ara farem
un canvi de set perquè puguis seure aquí. Hi haurà, introduirem dues persones sàvies al tram final d'entrevista. Però abans, perquè això de Twitter bull, gent que ho veu d'una manera, gent que ho veu d'una altra. Hi ha polarització. Dues preguntes molt, molt fàcils, sí, abans de fer el canvi pel tram final de l'entrevista. Em diuen, si els teus fills, quan siguin grans, s'enamoren d'un immigrant marroquí, ho acceptaries? No, evidentment és la seva vida i si s'enamoren, qui sóc jo per dir-los que no, no? Però evidentment també dic que defensaria els seus drets i advocaria perquè realment se les respectés, eh? No permetria en cap cas ni que se'ls imposés el vel islàmic ni que se les condicionés. L'altra cosa que et anava a demanar, seràs alcaldessa? Previsiblement no, perquè ja hi ha gairebé pactat doncs, entre Esquerra, PSOE i CUP un pacte juntament amb els vots per a investidura de Junts i per tant és molt probable que es faci un govern en contra de la voluntat popular. I com ho justifiquen? Fem una pausa. Com ho justifiquen? En que no governi l'extrema dreta. Ceguesa política. No renuncia a ser alcalde de Barcelona. Vox és capaç de fer de Manel Valls i donar l'alcaldia al PSC? Sí, ante roja que rota, no és impensable. Pilar Rahola, a veure... Bueno, jo crec que amb ell ja el coneixem seu, seu, tots. Seu. És l'expert, una de les persones que més ha estudiat i ha lluitat. Aquí afegim a l'entrevista. Afegim a Brahim Jaeb. Ja veig. Enginyer, pensador... persona que té una posició molt clara i molt contundent i políticament incorrecta. Ell és musulmà, no sé si és practicant o ho has deixat, o això és poc important. Això és important. Cosa privada. Això és poc important, però sí que ets de família musulmana moderada, vaig llegir. Sí, sí. Ell va escriure un llibre amb la Marta Losch, pròleg de Vicenç Villatoro, justament sobre el tema migratori, i quan va escoltar la setmana passada la Sílvia Orriols, va fer un article, un tuit dient vull fer un fil parlant d'aquest tema en posicions molt rotundes, dient, primera, que Sílvia Orriols no era d'extrema dreta, que estava cansat de la correcció política, que el tema de la migració massiva s'havia de resoldre adequadament, com fan tots els països, que aquí hi havia unes concepcions que eren perilloses i que, evidentment, coincidia amb ella amb el tema islàmic. No és extrema dreta. Jo no ho crec, no ho crec pas. Bàsicament perquè... estem acostumats a amagar el cap sota l'ala amb el tema de la immigració i amb el tema de l'islamisme radical. Aquí, el món polític, el món associatiu, sempre ha amagat el cap sota l'ala per no parlar, per no dir les coses amb el seu nom, per no explicar sense embuts allò que realment molesta doncs, els veïnats dels nostres pobles i tot això, perquè ells des d'un despatx o des de, doncs, van legislant sense saber què passa, per exemple, un poble com Ripoll. Val? Llavors, una persona que viu, que coneix els seus veïns, les seves veïnes, parla amb ells cada dia i, a més, l'acaben votant majoritàriament, és per alguna cosa. Xavier Riusant. El Xavier va ser al programa fa uns mesos, va enviar un missatge i em va dir, escolta, Eduard, us he seguit i trobo que és un debat realment molt apassionant, també hi vull dir la meva. Què m'expliques? A veure, jo crec que amb tot el respecte, tu ets d'ultradreta perquè els seus plantejaments davant el fenomen migratori són els mateixos que pot tenir Vox, que pot tenir el senyor Anglada de Vic o que podria tenir la senyora Meloni. Quan tu escrius d'ultradreta sempre trobes aquesta cosa que és contradictòria, que escrius d'un àmbit polític et diuen jo no sóc d'ultradreta, és a dir, Vox et diu que no és d'ultradreta i que tenen un secretari general negre, però quan el senyor Garriga diu que els progres han convertit els barris en estercoleros multiculturales, jo crec que això és xenòfob. El senyor Anglada et diu jo no sóc racista, sóc realista, però un 30% d'immigrants a Vic és una invasió i molts, no tots, però molts són delinqüents. Quan es fa aquest d'això és extrema dreta. Xavier, però... I a més manté el mite de que la immigració ha de venir ordenada i si ve desordenada és perquè ells volen. I ens agradi o no ens agradi, l'estat espanyol i altres països europeus fan una política, diguem, autista, que és dir, posem-ho difícil
i l'únic que posar-ho difícil fan és generar irregularitat. I si l'emigrant és irregular no és perquè no vol pagar hisenda, sinó perquè és la manera que pot venir. En un moment, per exemple, avui, que hi ha, diuen que es va arribar a 20 milions i mig de persones treballant a Catalunya que estaven en plen empleo, tu parles amb qualsevol constructor, no parlo de l'Universitat de Navarro, una persona de Ripoll o de Mollà, on sigui, que són dos germans i tenen quatre peons. Diuen, em voldria tres més, però no en trobo. I tots els que té són immigrants, i portar-ne, el moja vol portar el seu cosí, però no sé com fer-ho per portar-lo. I llavors, quan tu dius que hi ha invasió, no, és que n'haurien de venir més. Que les polítiques migratòries en els països fronterers és posar-ho difícil, per si acaso, genera irregularitat. Xavier, et puc fer una pregunta? Sí. Com sobreviurà la nació catalana sense capacitat d'intervenir en termes migratoris? Amb unes migracions de procedents de llocs molt diversos on el català no té cap importància i aquí tampoc. Quan tu dius el 20% a Vic són emigrants, això no és un problema? És una evidència. Els fills que ara vam tenir i no vam fer cas al Pujol, ara venen i es diuen Wilson o es diuen Mohamed. No vam fer cas al Pujol quan deia tinguem tres fills. Però i qualsevol empresari et diu vull mà d'obra per tot de sèrie de sectors. Hi ha el que l'exministre Pimentel de Treball, el que va plegar emprenyat amb l'Aznar, deia hidalguia laboral. En català no em surt la paraula, però queda molt clar. I què volia dir, hidalguia laboral? Que la gent no vol treballar de cambrer, de cuidar iaies, ni de paleta, ni d'així, i hi ha tot de feines que no hi ha gent. Però això és problema de les condicions i del sou? Si milloressin el sou i les condicions, no hi hauria persones d'aquí que també voldrien fer-ho? I pujaran els sous i milloraran les condicions si sempre hi ha mà d'obra barata disposada a intervenir? No ho sé, però el cim... És més, Xavier, jo crec que el problema de la immigració té una solució, realment té una, però a nivell global. El que passa és que mai s'ha tocat, o sigui, s'ha buscat solucionar-ho de socarrel. Si realment, i ara dic alguna cosa a favor de la immigració, si no hi ha, diguem-ne, un comerç just entre el nord i el sud, si no hi ha un respecte cap a les democràcies dels països del Tercer Món, quan elegeixin els seus líders, doncs aquests líders que es respectin si volen canviar i millorar els seus pobles, i que no hi hagi una intervenció del nord, i que puguin viure dignament i que no hi hagi un expoli de les seves matèries de riquesa i tot això, jo crec que si hi ha una mica de dignitat arreu, no hi haurà, no tindríem tanta immigració. No la tindríem. Però això no es canvia. No es canvia en tres dies ni ho canvia l'ONU. No, és que no hi ha voluntat a nivell global. Sembla ser que hi ha un poder ocult que no té aquesta voluntat de resoldre aquest problema. Ara, el que deia abans la Pilar, és que Catalunya som un país molt peculiar. És que tenim tanta immigració, som de les regions europees amb més immigració, i no tenim cap competència. És com les rodalies de trens, és el mateix. No tenim cap competència, no podem fer res. I a veure, el problema, que tal com veig, és que això que planteja ara el Brahim només ho diu persones com la Sílvia. Els altres partits, per la correcció política, no hi entren. No, per utilitzar la paraula invasió, suplantació, o sortir amb temes de que arriba aquí un immigrant sense papers i se li dona un pis. No és veritat. No, per accedir no veritat. Un pis cal tenir papers i amb el permís de treball i residència renovat. Sí que pot haver els pisos d'emergència social quan una persona és desnonada o passa alguna cosa per 15 dies. Però que un immigrant que arriba amb pastera, l'Ajuntament de Ripoll i li regala al cap d'un mes un pis, això no és veritat. I aquests arguments... Jo no he dit que al cap d'un mes li regali un pis. Tu vas dir al cap de 4 dies es dona el pis que la gent d'aquí ho tens a Twitter i ho tens a... No, jo he dit que es prioritzen els pisos de protecció oficial pels immigrants i que hi ha ripollesos vulnerables que necessiten aquests pisos i que se'ls deneguen perquè estan ocupats per famílies immigrants. No he dit que només d'arribar a Ripoll ja tinguin el pis col·locat. Busca-ho i m'ho busques i m'ho dic. Però tot el discurs que se't fa una estona... En qualsevol cas, per què parlo d'invasió? Jo crec que hi ha, com he dit abans, una immigració no només massiva sinó invasiva, perquè, com vaig dir l'altre dia, en 70 anys hem augmentat el cens més d'un 130%, que és una cosa que no ha passat a cap altre país
europeu. Per tant, estem rebent una autèntica invasió. I s'ha reduït la nostra llengua i s'ha anat residualitzant la nostra cultura a través d'onades immigratòries progressives. Xavier, a mesura que vas escoltant la Sílvia, quedes més convençut. Que és ultradreta perquè dius, parles d'invasió, és que a veure... Els fills que no van venir, que no vam tenir, han vingut de cop i es diuen... No es pot estigmatitzar un discurs o un debat per evitar-lo. Això és el que intenten fer, acusar d'extrema dreta o de feixisme perquè s'abandoni aquest pensament. I no és correcte això. Tothom té dret de pensar lliurement el model de país que vol. I no per això se l'ha d'estigmatitzar amb ser d'extrema dreta o d'extrema esquerra. Quan no estic propugnant cap tipus de violència absolutament contra ningú, sinó que només estic defensant el dret del meu poble a sobreviure a nivell cultural i a tots els nivells. Sí, fa una estona jo m'ha semblat que deies que ve molta immigració... i sobretot musulmana, per diluir Catalunya, has dit alguna cosa així, no? No, he dit que l'estat espanyol ens col·lapsa a través d'onades immigratòries conflictives. No he dit en cap cas musulmanes. Val, això és el mateix argument que havien dit a vegades des del PP... Home, però sembla que les estadístiques sobre delinqüència confirmen això que dic. On hi ha precarietat i delinqüència. A veure, amb immigració... Amb això de fer-m'ho difícil per si acaso, es van fer grans cagades. Quan es parla de la problemàtica de menors no acompanyats, hi havia aquí aquesta gran paradoxa. Se'ls acollia, se'ls mantenia, se'ls formava, estudiaven i als 18 anys, per la llei de l'estat espanyol, perdien els papers. Evidentment, si aquest noi de 18 anys, als 18 anys, perdia els papers... Però aquest noi de 18 anys té uns pares al seu país. Sí, però els seus pares jo els criticaré tant com tu. Però ara ja, afortunadament, aquest noi als 18 anys no perd el permís de residència, amb la qual cosa, abans, haver de buscar-se la vida de maneres no lícites era l'única manera, perquè... I per això sempre dic jo, posar-ho difícil per si acaso no fa que en vinguin menys, sinó que hi hagi més precarietat i més conflictivitat. Però el que t'ha comentat la Sílvia fa un moment, que ha augmentat el país en un 130% al cens i en canvi no tenim cap capacitat migratòria, és un fet real. Sí, per això hem de canviar, si vol. Per això és un tema constitucional, si Catalunya té competències, això no és. Però el discurs que tu has anat dient abans... Vostè creu que és assumible aquest percentatge d'immigració? Vostè creu que una nació pot sobreviure tenint aquestes onades immigratòries paletes, contínues? No hi ha repartidors, no hi ha... Li torno a replantejar. No, si milloren les condicions laborals i milloren els salaris, no hi haurà gent d'aquí disposada a fer totes aquestes feines? I poden aquests sous augmentar i aquestes condicions millorar si sempre hi ha el recurs de trobar mà d'obra barata? Però és que el paleta o el fuster que ara jubila i diu no tinc reemplaç, no cobrava 4.000 euros. És a dir, és el fet que hi ha ara molta gent no vol treballar amb aquestes feines, es volen més estrangers... I no volen treballar amb aquestes feines perquè són en condicions precàries i amb uns sous que són indignes. Si s'augmenten aquests sous i es milloren les condicions laborals, és evident que hi haurà treballadors que voldran fer aquesta feina. El que passa, Sílvia, és que molts dels que paguen aquests sous precaris són catalans catalaníssims. No, evidentment, i que segurament la seva situació econòmica tampoc els hi permet millorar ara mateix aquestes condicions laborals. És un peix que es mossega la cua. O senzillament són empresaris explotadors. Segurament també n'hi ha, però jo em refereixo a aquests autònoms que tenen dos o tres treballadors que no han fet fortuna, diguéssim, amb aquests treballadors. Vull dir que probablement no poden tampoc millorar aquestes condicions. Però ja que tu fonamentalment neixes de Ripoll, és a dir, el fenomen polític és... Jo no he nascut, Ripoll. No, el fenomen polític sí. Que representes i el discurs que fas és arran de la situació a Ripoll. Concreta-m'ho a Ripoll, què et fa de dolent la migració a Ripoll? Home, jo crec que els darrers anys hem viscut això, que hi ha una substitució cultural i demogràfica. Tu surts al carrer i ja no reconeixes el teu poble, no reconeixes la teva gent, i el que copses és que hi ha una contracomunitat o diferents contracomunitats que t'estan desplaçant del teu propi territori, que s'han ensenyorit del teu poble, en comptes d'integrar-se i en comptes d'adaptar-se i en comptes de voler... En comptes de voler formar part de la societat ripollesa, han creat societats paral·leles i viuen el seu món sense interactuar amb els vilatans. Què vol dir ensenyorit? Bueno, això que diu, no? Doncs que vas, per exemple, als parcs infantils i són tots d'un col·lectiu. I que quan hi va un nen ripollès, doncs moltes vegades se l'expulsa. Això ha passat molts cops, a mi m'ho han explicat a desenes de vegades. Que hi va un nen ripollès i com que ja hi ha, està controlat, diguéssim, per però nens... Amb la fotografia concreta de Ripoll, quin tant per cent hi ha de diuen,
I quin tant per cent? Perquè ara m'estàs dient. Sí, sí. Em diuen que els parcs infantils... No, jo ho he vist, això dels parcs infantils ho he vist, ho he presenciat. Però això amb les colles de xavals, xavals de 15 anys que juguen a bàsquet, no, més i diuen la pista és meva, però la nostra colla vira d'aquí una hora, això ha passat sempre. No, però expulsen els nens ripollesos al crit de racista. Si no els deixes la pista, doncs ets racista. Perquè el racisme serveix com a excusa per tenir impunitat absolutament per tot. Això estem parlant de la comunitat musulmana de Ripoll? Bueno, perquè és la més nombrosa. Majoritàriament, sí. Perquè és la més nombrosa. Majoritàriament, sí. Per exemple, t'explicaré una anècdota. Aparquen amb el lloc dels invàlids, els irretreus, que perquè han aparcat aquí, i et diuen racista. Allà, no, és que jo t'estic dient que aquí no hi pots aparcar. Però el racisme es fa servir instantàniament com a excusa per tenir impunitat. Això és conseqüència del bonisme de fa molt de temps. Exacte. Just per doncs, fer callar la gent, o sigui... perquè una persona com jo, vull dir que ui, que no sóc sospitós de ser racista, crec jo. Fins musulmà i, tot i de color, o sigui, bueno, que ho tens tot. Bueno, de color no, negre. Negre, va, directament. Negre, de color no és correcte, negre. Negre. Clar, vull dir, fa molt de temps, quan tu critiques determinades pràctiques del pensament polític o intel·lectual, doncs això... et diuen, o sigui, hi ha coses que eren tabús. I l'immigració és un debat que sempre han volgut ficar en el cistell dels tabús. La immigració, l'islam radical, i parlem de l'islam radical, perquè, clar, quan tu parlaves de salafisme, és que hi ha una cosa que sembla que no està passant, però està passant. Està passant. De manera molt subtil, val? Perquè d'on ve el salafisme? El salafisme ve dels germans musulmans d'Egipte, sí. amb l'ideòleg Hassan al-Banna. Hassan al-Banna. Sí. D'acord? I un gran també ideòleg del Pakistan, Abdelallah Maududi. A més a més, el Maududi... I del wahhabisme, també. Sí, no, però ja parlaré del wahhabisme. No, perquè és que hem d'acabar. No, acabarem. Sí, no, però portes una... No, em sap greu per ell, no per mi. Jo ja he dit el que volia dir, però em sap greu, perquè era molt interessant tot això. No, Eduard, és per arribar a una conclusió. Arriba-hi. Vale. No, vull dir que darrere... del fet de que, de cop i volta, tota la comunitat musulmana, totes les dones, les noies van amb mocador, al darrere hi ha una intenció. No, és que jo conec el tema perfectament, no, perquè fins i tot el vaig estudiar i el vaig escriure. Mm. Tu pots tenir una comunitat musulmana en un barri, gent que ha vingut per treballar, millor gent que ha vingut de l'Atlas o del Marroc o d'on sigui, i es junten, creen una mica de comunitat i tenen l'imant del poble, que acostuma a ser el carnisser. Mm. De sobte hi ha un dia que apareix un senyor més ben arreglat, porta dinerets a la butxaca. Diu que aquell pobre imant és un desastre i no en sap gens, no sap cap sura. I que no, ell sí que en sap. Resulta que aquest ja té dinerons, ve del wahhabisme. Al cap d'un mes comences a tenir noies tapades. I això no és casual, és un altre debat. És un altre debat que ningú vol abordar. Llàstima que no he vingut la Marta Bosch. Déu-n'hi-do els debats que hem abordat avui. Déu-n'hi-do els melons que hem obert i déu-n'hi-do les coses que hem dit avui en aquest programa. Però hem d'acabar. Que el que ella diu de substitució, de que es queden les ajuts, de que ens ataca la nació, és el mateix que pot dir la senyora Meloni o els senyors de Vox, i amb tot el respecte, això s'ubica, si no és ultradreta, i ja està molt a prop. Perquè davant d'un problema és molt complex... O sigui, extrema dreta es basa només en voler controlar la immigració. Això és extrema dreta. No, jo dic que s'ha de gestionar. Llavors tots els estats i nacions del món són d'extrema dreta, de tots els continents. Però no criminalitzar els refugiats com que no han de ser benvinguts. Refugiats? Jo en cap moment he parlat de refugiats de guerra ni de refugiats polítics. Abans es parlava o la suscitava o abans... que tu has fet declaracions contra que els refugiats no siguin benvinguts, has fet tuits. No dir res contra els refugiats teus de guerra. Jo acabo una frase. Veure, jo també, sí. Els refugiats que venen de Líbia. Un moment. No. Jo aquest bonisme, que des del meu humil parer ha destruït el debat i l'ha tergiversat, doncs m'ha portat a fugir a la muntanya com a Zaratustra. I... estic a punt de baixar corrent cap al poble... Has tingut amenaces? No. Estic a punt de baixar cap al poble per cridar Déu ha mort. Uau. Jo li he de fer una cosa, una pregunta a la Sílvia. Sí. Ho sento, però l'he de preguntar. És Ripoll. Sí. 17A.
17 d'agost, com bé recordem, on es produeix un atemptat terrible. Sí. Tu has fet algunes expressions sobre aquest tema que a mi m'han preocupat molt. Has arribat a dir que el mateix imam, en la mesquita del qual es cridava que anessin a matar cristians, ha rebut ajudes i suport de l'administració de Ripoll. És així, això? No, jo el que he dit de bon principi és que la gestió postatemptats de l'administració local de Ripoll va consistir en homenatjar els familiars dels assassins i en cedir-los el micròfon a la plaça pública, més que no pas en homenatjar les víctimes dels atemptats i en assenyalar el radicalisme islàmic que tenim instal·lat a la nostra vila. Es va donar més importància als familiars dels assassins? Exactament, i se'ls va cedir el micròfon, tot i que en el sumari després es va comprovar que aquells que havien parlat per l'altaveu consideraven màrtirs els terroristes. Algú falla aquí, Xavier? L'Ajuntament va voler evitar que s'entrés com havia passat a l'Ejido per coses més greus. Va voler tapar-ho sota la catifa. No, no, de que s'anaven a saltar el riu Sant. A l'Ejido, com va passar doncs, que hi ha unes morts, va començar a cremar totes les botigues, les barraques i els pisos de marroquins, a començar una noche de cristales rotos amb foc. I es va voler evitar això no que es anés a... A Ripoll hagués passat això? Mai hi ha hagut cap agressió contra cap marroquí, mai. Que no criminalitzar en els germans, sí, però, en els oncles, en els pares... Però, d'aquells xavals que van fer aquesta cosa tan horrible. I que en converses privades els consideraven màrtirs, no pas terroristes. A mi em consta que algunes famílies, diguem-ne pares dels joves que han participat, els han convidat a abandonar Ripoll i anar a viure a un altre lloc. Però els ciutadans de Ripoll? No. Ah. Les famílies dels joves terroristes. Però el poble no s'ha assetjat absolutament escolteu, a ningú. Ho deixem aquí, que ara obriríem melons i tinc el Tito Álvarez allà esperant que el mòbil li deu treure fum perquè els altres companys li deuen dir Tito, que fa una hora que has de parlar. Tranquil, ara parlarem. Riu Sant, moltíssimes gràcies. Brahim, moltíssimes gràcies d'haver estat aquí. I també Sílvia Oriols, moltes gràcies d'haver acceptat el Rahòling amb Pilar Rahola.